Des de sempre vull dir, des que els campanars a l'edat mitjana van ser construïts, han estat la veu que comunica a la gent que viu a l'entorn, doncs fets transcendents a vegades. Per exemple, posem el cas que hi hagi foc, que hi hagi una celebració litúrgica, que hi hagi, doncs, bateig, casaments, en fi, les campanes anuncien. Les campanes són, i el campanar que les sustenta, són els antics mitjans de comunicació. Avui dia, doncs, ja potser sembla que no caldrien, però va molt bé perquè recorden puntualment les coses. I, a més, tenen una, com ho diria, com una qüestió pràctica que és la d'anar assenyalant les hores. Els campanars amb els seus rellotges. És a dir, que les campanes són vehicles de comunicació popular, que cada so de campanes és diferent, etc. Per tant, va molt bé que s'aprofiti la simbologia d'un campanar per recordar als ciutadans que som d'on som, tenim els problemes que tenim i que els hem de tirar endavant i els hem de solucionar. Bé, crec que és una bona iniciativa en el sentit de sensibilització popular patriòtica, és a dir, que cada vegada la gent s'adoni més d'on és i el que significa ser d'on és. Per tant, tota mena de diada que comporti això, una sensibilització, és sempre positiva. Ja sabem que hi ha, doncs, el dia de Sant Jordi com a celebració cultural i amatòria, va molt bé, lligada sempre, doncs, a la nostra cultura. Hi ha també l'11 de setembre, estrictament política, que també, doncs, té la seva acció potent cara a la sensibilització. Aquesta seria una tercera alternativa o una tercera possibilitat de recordar el poble, de recordar als ciutadans que el país ens demana i ens reclama. I, per tant, doncs, sembla que la iniciativa aquesta de fer-ho cada any té no només un aspecte festiu i no només un aspecte lúdic, sinó també un aspecte cultural popular i un aspecte de divulgació de la pròpia nacionalitat. La festa consisteix en cantada de cançons populars, de caire patriòtic, de cara també nostàlgic, pel que fa al passat de Catalunya, i hi ha un aspecte recitatiu de poemes que tenen com a base i com a fonament i intenció i pretext la pàtria, és a dir, el fet patriòtic, allò que en els antics Jocs Florals en deien l'englantina. Per tant, doncs, no deixa de ser una cosa festiva, però té marcadament un to cultural popular. La valoració que en fem des de l'Ajuntament de Sant Julià d'aquest acte és molt positiva, molt positiva. Són moments de que l'estat espanyol ens vol fer recular en els nostres drets nacionals de Catalunya i no recularem. I aquest acte ens permet de reafirmar-nos com a nació i demostrar que Catalunya són els seus pobles i els seus campanars. O sigui que ens sembla molt bé i ens sembla molt bé qui hi ha darrere, com sempre, que és Òmnium Cultural i és un agitador cultural del país que necessitem i és imprescindible. El que simbolitza és aquesta unió dels pobles, o sigui, dins de la diversitat dels pobles de Catalunya fan un acte conjunt que el que fan és, tots en unió i comunió, combregar del mateix que és d'aquest acte tan simbòlic i, a més, en recordant-se a qui ens ha precedit, que sempre, si l'any passat va ser per Verdaguer, doncs realment el que
que ens mostra és aquesta gent de la societat civil catalana que han passat a davant del país i que han permès que la cultura catalana tiri endavant. Per tant, molt bé i endavant. Pel que fa a Sant Julià, els actes els estem preparant, però el que tenim ganes és de repetir l'edició de l'any passat i a poder ser fer-la més lluïda. La idea, fer-ho a peu de campanar, que l'any passat va quedar molt bé a darrere de l'absis de l'església, amb el cant de les nostres corals, que va cantar la coral Cants i Rialles, acompanyat de fragments de poesia que l'any passat ja el nostre poeta local per excel·lència, l'Anton Carrera, ens en va oferir algun fragment i creiem que va quedar un acte molt lluït i es tracta de repetir-lo. Bé, Sant Julià, doncs, amb Vilallons, que formen una sola unitat administrativa municipal, des del primer moment s'han afegit aquesta idea, perquè Sant Julià i Vilallons són poblacions molt sensibles a la qüestió nacional i a la qüestió catalana, molt, des de sempre. I ja dic, des de l'any passat s'hi van apuntar, des de l'inici. Aquest any, doncs, naturalment es repetirà la mateixa festa, i la festa consisteix, bàsicament, en una cantada de cançons populars tradicionals que fa una coral d'aquí a Sant Julià i algun parlament d'alguna persona vinculada a la població o bé que forma part dels elements que organitzen tot això al llarg del territori. I l'any passat jo personalment vaig llegir uns poemes meus, poemes patriòtics, naturalment, i després aquesta mateixa coral que havia iniciat la festa va fer una cantada al final, perquè va molt bé sempre que s'acabi amb música o amb cançó les coses. A Sant Julià ho organitza l'Ajuntament de Sant Julià i comptem amb la col·laboració d'entitats del poble com la coral Cants i Rialles i, per altra banda, de l'Anton Carrera a l'hora de llegir aquests fragments de poesia. Es fa darrere l'absis de l'església i tot el que és el carrer s'omple de gent, assisteix a l'acte. Ja deia abans que Sant Julià i Vilallons són poblacions molt sensibles al fet català i al fet nacional català. Ho són molt, ja des de sempre, i els agrada assistir a aquests actes i participar-hi. El futur sempre dependrà de la participació de la gent, això és innegable. Aquestes coses no es poden forçar, han de néixer d'una manera espontània i s'han d'anar amplificant i han de tenir continuïtat perquè la mateixa gent ho vulgui. És aquesta l'eficàcia. La gent ha de venir en aquest acte perquè és un acte molt especial i, a més perquè és un acte de reafirmació nacional i els necessitem a tots. O sigui que vingui molta gent i que vinguin a Sant Julià, que veuran que el lloc on ho fem és molt bonic.